Els pares i mares de l'Escola Campmanent, que es dediquen al món de la música, han visitat el centre per omplir-lo de melodies. Des de les castanyoles fins a les trompetes, passant per les guitarres, la música s'ha apoderat de tots els racons de l'escola. Una manera diferent de commemorar Santa Cecília, patrona de la música. Ens organitzem una mica, hi ha uns quants pares músics, i mira, hem muntat una petita orquestreta de ministrils i ens hem posat en un raconet. I per nosaltres és un gust venir a treure el cap a l'escola i participar de la vida de l'escola, poder entrar dintre i poder estar amb els nostres fills. Com pares músics, venir una estoneta al matí a compartir el que sabem fer és un plaer, vull dir, ha sigut molt fàcil, no ha sigut d'organitzar gaire. A les 9 del matí, amb l'entrada de la canalla, s'han preparat 6 audicions simultànies repartides pel pati i els passadissos del centre. Què és el que més t'ha agradat? La música. I quins músics són els que més t'han agradat? La mare de la Mar. I què feia la mare de la Mar? Les castelles. T'ha agradat això que heu fet avui? Què ha sigut el que més t'ha agradat? La música. A la tarda, noves actuacions van acomiadar els nens i nenes de l'escola.